Calma el cos, molt exagerat, molt penjada. Vaig a picar una altra cosa. Dret de nen. Ja ve, no, tio, no que massa. Ja, te vas a casa o vas? No. Ja, sí. Sí, marxo, fem el podi. Sí, la verdad es que ha sido una decisión precipitada. Pensaba que a principio de año pues no correría el trial, pero al final me animé y con mucha presión, ¿no? Porque el hecho de no haber corrido las dos primeras pruebas me obligaban a ganar las tres y he aguantado bien la presión y al final pues he conseguido el campeonato, que este le doy un especial valor por lo difícil que ha sido esta temporada. Sí, ha sido un día un poco raro, las zonas habían dos o tres zonas muy difíciles. Creo que he hecho un muy buen pilotaje, pero no se ve reflejado en los puntos. Quizás he fallado un poco más de lo normal y al final sufriendo un poco, pero lo importante es haber conseguido la victoria hoy, el campeonato, y al final pues 13 es perfecto, no soy supersticiosa. Sí, ha sigut una temporada molt complicada. Al principi d'any doncs, no hi havia la idea pels calendaris de poder córrer el trial. Al final doncs, em vaig animar a última hora i molt contenta d'haver pres la decisió. Tenia molta pressió perquè al final quan has guanyat tantes vegades tothom s'espera que guanyis fàcilment. Les rivals cada cop apreten més i són joves i contenta, no? Perquè tenia molta pressió. El fet d'haver-me saltat dues carreres doncs, m'obligaven a guanyar aquestes tres carreres i supercontenta d'haver guanyat, d'haver aguantat la pressió i li dono, jo crec, un valor molt especial a aquest campionat per com ha sigut la temporada i per tot el que ha passat, doncs molt contenta. Sí, ha sigut un dia estrany, crec que he fet dels dies que millor he pilotat, però no s'ha acabat de veure en els punts, no? He fet més fallos dels que tocaven i així m'ha tocat patir una mica fins a última hora, no? Però crec que tant l'Emma com jo anàvem amb molta pressió i al final jo l'he aguantat bé. I bueno, al final crec que aquest títol me'l mereixia més que mai i molt contenta perquè ha sigut difícil.